Familia, muy buenas. Avui vos anem a presentar el top de bocates històrics de la mecedora. És que si has provat els 5 bocates que anem a anomenar, eres molt fan, però te pots considerar un verdadero fan de la mecedora. En el top 1, el Festa de l'Esmorzaret, un bocata que mos recordareu i que portava pechuga rebossà i que va acompanyar més de 2 temporades amb nosaltres. En el número 2, el fallero, botifarra, llonganissa, chorizo i, si fora poc, tot això per damunt d'una capa de fades. En el número 3, Olala, un bocata que portava llomello, quereguilla i salsa roquefort, que feia honor al nostre pare. Perquè quan estava treballant en el bar, sempre anava dient a tot el món: «Olala, monsieur, un cafè!» El quart bocata històric, el que sobre. Naix arrel d'un concurs, voteu, guanya, se queda en carta, bocata històric. Ara arribem a l'últim bocata històric de la mecedora. En el número 5, un bocata. Els que sigueu fans de la mecedora teniu que conèixer-lo segur. Un bocata que seria Meleta, que va ser l'antecessor del quart de poblet. La mescla de cheddar, mel, ceba crispy, bacon. Antes de formar part del nostre bocata històric quart de poblet, va formar part del Meleta. Bueno, i fins així, 5 bocates històrics de la mecedora, però no els únics. Si coneixes aquells que encara no hem nomenat, deixa-mos-ho en comentaris i te llegim. A veure si tenim prou per una segona part. Muy bien. Adeu. Ciao.